Què passa, Bigfoots? Com esteu? Espero que estigueu molt i molt i molt bé. Avui, una recepta d'aquestes també d'estiuet. Una recepta que la podem fer tot l'any, però a mi em recorda molt i molt i molt a l'estiu. Avui farem musclos. Tornem a fer musclos, perquè m'encanten els musclos. Però farem musclos a la marinera. Vol ser tomaqueta, ser cebeta... Avui, prepara't, perquè avui sucarem pa. O sigui que, compra pa, perquè avui serà una recepta d'aquelles de sucar i disfrutar. Comencem? Primer de tot, amb una olla, el que farem és fer els musclos. Portem els musclos i li donarem tots els aromes que us agraden. Jo us proposo el següent. Llimona. L'exprimim i cap a dins. Una mica de gingebre. Cap a dins. La sal. Cebeta. Vi, en aquest cas, rosadet, que tenia una mica de rosadet a la nevera, ara fresquet. Cap a dins. I donar un toc així dolcet molt bo. Una mica de julivert, perquè refresqui. Vinga, ho tapem. I anem així aquí, fins que s'obrin tots els musclos. Vinga, seguirem amb una paella. Posarem oli. Oli d'oliva, sempre. Oli d'oliva verge extra. Ja ho veuràs. Ja farem una cebeta. En aquest cas una cebeta tendra perquè tinc pressa. Vale? Perquè avui vull que sigui una recepta fàcil i ràpida. Si no, ho podeu fer amb una ceba que no sigui tendra. La cocció serà un palet més llarg. Vinga. La tallem a juliana i cap a dins. Perfecte, els musclos els retirem del foc. Mira, ja tenim els musclos totalment oberts. Fantàstic. Els reservem, els deixem aquí i ens centrem amb la nostra salsa. Li donarem tot aquest gustasso, que és una recepta espectacular. Molt bé, mentre se'n fa la nostra ceba, agafarem un parell d'alls, donem un copet, els pelem i cap a dins. Vinga, afegim a les miguetes. Un poc que se'n fa que sigui molt petit. Perquè volem que també l'all, com ens el trobem una miqueta. És una salsa una miqueta basteta, una miqueta bruta, però donarà un gust espectacular. Vinga, coem a la nostra ceba, el nostre all. Bé, els musclos que estem dins l'olla, el que farem serà retirar-los d'aquí, perquè tampoc volem que s'estovi molt. I el que farem és colar-los, perquè part d'aquest suc el volem recuperar. Ens donarà un gustasso a la nostra salsa espectacular. I el que sí que podem retirar és la llimona, el julivert i el gengibre. Mira, com que tinc el foc molt alt, se m'està tornant molt ràpid la ceba. Doncs el que podem fer és hidratar-la. Per hidratar-la el que farem és posar una mica d'aquest suc aquí dins. Són dues cullerades grans i així hidratem la ceba, no se'ns crema i a més ja arribem posant més gustet del nostre suc de musclos dins d'aquesta salsa. Aquesta és la textura que busquem. Quan tenim la ceba i l'all ja una mica ja tovets, una mica tocadets, és el moment de posar-li el tomàquet. Tomàquet, en aquest cas és tomàquet de pot, d'aquests tomàquets que venen trossets, que a mi m'agrada molt,
vale? Busca una marca que sigui una mica bona al mercat i cap a dins. Per això us explicava abans, vull una salsa una miqueta com una mica matussera, una mica rústica, i per això utilitzo també aquest tomàquet. Per si hi hagués un trosset de tomàquet, trosset de ceba, trosset d'all, que després amb els musclos i tot donarà com un empaque, com per mi, que m'agrada molt i molt. Deixem coure la nostra salsa uns 4 minutets i seguim. Bé, han passat uns 3 minutets i ara el que farem és posar, mireu, aquest és uns alls confitats que he fet, que si voleu la recepta la deixo al final, i aquest oli posarem una mica per aquí sobre per donar-li una miqueta més de sabor al nostre sucre. Ja sí que té l'all aquest, però aquest oli ens donarà un altre gustet. Res, dues culleradetes petites i anar portant sabors i sabors en el nostre sofregit. Un tomàquet concentrat, ¿vale? És com si agaféssiu moltíssims tomàquets, els juntéssiu tots, els concentréssiu a tope, doncs això és. Ara aquí hi ha doncs, una culleradeta de tomàquet concentrat que ens donarà com ens potenciarà més el gust, l'acidesa del tomàquet. És un molt bon per sobretits, per pastes, per arrossos. És un molt bon recurs. Cap a dins. Ah, i abans de posar el tomàquet, subscriu-te al canal. Subscriu-te al canal, dona-hi la campaneta i estaràs assabentat o assabentada de tots els vídeos que farem aquí al canal. Com aquest per a dins. Molt bé, mireu, el tomàquet ja té, ja està obert, ja tenim tot concentrat, tots aquests sabors, ja tenim l'all que està tendre, ja tenim la ceba totalment tendre, moment d'aquest suc meravellós que ens han deixat tots els musclos, i la duca per ells. Li donem una goteta. Deixem res, un minutet que es conegui tots els sabors aquí dins i ja barrejarem els mercos. Molt bé, rectificarem una mica de sal. No ens passem amb la sal perquè recordem que aquí els músculs n'hem tirat de sal. Pebre, rasquem pebre. Ficarem una mica de julivert. El julivert el que ens fa és que ens refrescarà una miqueta tot el plat. Que el tomàquet, vulgui si no, té la seva acidesa. Ens anirà molt i molt bé per donar-nos frescor. Vinga, dues gotetes. I ara sí. Músculs cap a dins. Vinga, li donem dues voltetes aquí. Que els músculs s'integrin de tota aquesta salsa. Estic salivant, estic salivant! Quin platasso, Quin platasso. Pots dir dos minuts perquè no podes. Fem una mica de musclo, una mica d'aquesta salseta. És de sucar-la. Sergi Vic Foods, res més per avui. Salut i teca! Ens veiem en pròxims vídeos. Adeu, adeu!